han pogut tenir reunions amb ell i ell neia totes aquestes acusacions que se fan a través dels mitjans de comunicació. Codi Ètic diu que cap afiliat haurà de deixar la seva condició si no se li obri judici oral o no se li posen mesures cautelars. Per tant, en aquest moment, la condició d'afiliat del senyor Álvaro Gijón no ha canviat durant aquesta setmana.